Amigues i amics de Compromís, benvingudes, benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I avui tenim molt bones notícies. Ara mateix, la Comissió de Transports del Parlament Europeu acaba d'aprovar el document definitiu del mecanisme Connectar Europa, és a dir, les infraestructures que seran prioritàries per a la Unió Europea i que, per tant, tindran dret als fons europeus per a poder fer-les realitat. I en aquest document apareix molt clarament que s'ha d'incloure el corredor Cantàbric-Mediterrani. Ja sabeu, la connexió ferroviària entre Saragossa, Terol i Sagunt. Una demanda de la societat civil, dels agents econòmics i socials, tant aragonesos com valencians, que ha tingut des del primer moment el suport de Compromís. Nosaltres hem estat batallant perquè aquesta connexió aparegués en aquest mecanisme i no apareixia precisament per la negativa del govern espanyol quan estava governant el Partit Popular, que va decidir que això no era prioritari. La societat civil es va revoltar, va treballar, va demanar, Compromís va donar suport, vam col·laborar molt bé amb els nostres socis de la Junta Aragonesista per a fer un front comú i perquè aquesta situació es canviara, es modificara així a Europa. Bones notícies. Què passarà ara? La Comissió ja ho ha aprovat, una àmplia majoria, el Partit Popular també ha votat a favor, això és important. Ara se votarà el mes que ve al plenari del Parlament Europeu. Veurem com acaba, tot apunta que anirà bé, però encara no està tot fet, perquè, vos explico, després venen les negociacions en l'anomenat triàleg, és a dir, entre el Parlament Europeu, entre la Comissió Europea i el Consell de la Unió Europea. En el Consell de la Unió Europea estan els ministres que tracten d'aquest tema de tots els estats membres. I ahí és important que l'estat espanyol, amb el govern actual, amb el govern de Pedro Sánchez, aposte per aquest corredor, perquè si no, tot el que s'ha fet fins ara no servirà per a res. Per tant, bones notícies, però hem de mantenir la pressió. Volem el corredor mediterrani i volem aquesta connexió amb el Cantàbric necessàries per vertebrar el nostre territori i sobretot per fer-ho d'una forma sostenible i eficaç.